Benvinguts a la Sala Mauri del Museu Picasso, on presentem la obra d'un artista holandès que es diu Marijn van Cray. La cosa típica que es pot dir de la obra de Marijn van Cray és que es basa des de fa, jo crec, 10 o 12 anys, bàsicament en un anàlisi de la obra de Pablo Picasso. Aleshores, és molt interessant per al públic nostre de descobrir l'obra perquè conté referències molt explícites a l'obra de Picasso. De fet, l'artista ha realitzat l'exposició que mostra aquí a la Sala Mauri després d'haver visitat el museu i s'ha inspirat en algunes vegades, com aquí darrere, en algunes peces emblemàtiques de la col·lecció. Aquí tothom pot veure directament són les famoses finestres de les menines i en el rest de l'exposició l'artista ha escollit també obres de Picasso on el tema de la finestra té un joc molt important, té un lloc emblemàtic en la definició de l'obra. Aleshores, podem veure finestres del famós estudi de Picasso que va tindre en el sud de França i la tècnica més o menys que desenvolupa l'artista és agafar trossos o fragments de l'obra de Picasso i enfocant una mica com si fos amb una càmera de vídeo o una càmera de fotografia, ell després només agafa un fragment o un tros de la pintura i després amb aquest fragment fa repeticions, fa com còpies de còpies de còpies de còpies i còpies, fins i tot 200, 300, 400 còpies del mateix fragment, del mateix quadre. Aleshores es pot dir que és la intenció de l'artista amb aquesta mania de copiar. I per a mi, em sembla que podria ser com aquesta obsessió per encontrar el secret que hi ha detrás de la mà màgica de l'artista, del maestre. És un intent de, a través de la còpia i la còpia, d'agafar el mateix talent o la mateixa sabidoria de fer que tenia el maestro Pablo Picasso.